Gran part de la nostra alimentació depèn del cultiu d'unes poques espècies vegetals que han estat domesticades. És el cas del blat, del que es tenen referències de fa gairebé 10.000 anys a l'Orient Pròxim, el blat de moro, originari de Centreamèrica, o l'arròs, de l'Àsia. Totes aquestes espècies han anat variant de tamany, productivitat, resistència a plagues i malalties al llarg de segles, gràcies a la selecció artesanal de les millors varietats. El procés continua avui gràcies a sofisticades tècniques de selecció al laboratori. Ens trobem a la llotja de cereals de Barcelona, que és el lloc on se fixen els preus dels cereals, tant del mercat nacional com de les importacions que s'estan fent actualment a tota Espanya, pràcticament. Marc Solsona és agrònom. Dirigeix el Departament de Recerca, Desenvolupament i Innovació de Gran Cultiu de l'empresa Llavors Fitó. Al llarg de la història, el creuament natural de les diverses varietats de cereals com el blat ha permès fer millores en el seu aspecte, sabor i en la seva resistència al clima. Però amb això ja no n'hi ha prou. El sector agrònom busca nous mercats en poder oferir el seu producte. En el cas de les llavors, han de poder créixer adaptades a les condicions ambientals de les zones noves de cultiu. S'intenta buscar varietats que estiguin adaptades a condicions més extremes on actualment no s'està sembrant aquestes varietats. Així, d'aquesta manera, podrem ser capaços de cultivar cereals en zones on actualment no és possible perquè hi ha una manca d'aigua, una manca de fertilitat del sòl o possiblement no hi ha els recursos necessaris per poder fer les inversions per posar a terme el conreu. La industrialització dels cultius ha obligat les empreses a millorar la producció a gran escala. Es vol aconseguir més quantitat utilitzant menys recursos, el que s'acaba traduint en una reducció de costos i un major benefici. Per aconseguir-ho, l'ús de tècniques tradicionals s'ha unit a la recerca genètica de les llavors amb més qualitat. Hi ha una sèrie de tecnologies que s'utilitzen pel que fa al maneig dels conreus que sempre influeixen en la millora del comportament de les varietats en aquestes situacions. Tot el que es refereix al tema de la maquinària agrícola, el maneig dels fertilitzants, la fertilitat del sòl, les rotacions de cultius i també sempre hi ha un component genètic que també ajuda a millorar el comportament de les varietats en aquestes situacions. La recerca en l'àmbit dels grans cultius s'ha convertit en una eina més per al camp. Es treballa la terra des del laboratori, garantint un producte bo, segur i barat que porti benefici al productor i satisfaci les demandes del consumidor. Es treballa per augmentar la producció del conreu, això es traduirà en una millor rentabilitat de l'agricultor i segurament en uns menys costos, el qual finalment arribarà al client final, el consumidor final, que podrà comprar aquest producte a menys preu.